Diuen que està tot inventat, però la veritat és que això no és pas així. Avui fiquem el nas en un programa de ràdio d'on cada dia surten un munt d'idees. La primera, la del seu mateix creador, un home televisiu que viu aquí. I a la tercera planta d'aquest edifici és on treballa l'equip del programa Suc de Coco, que és el concurs d'idees de Catalunya Ràdio. Ja és tot a punt perquè comenci el programa, així que, nois, és l'hora d'extreure tot el suc del coco. Suc de Coco, el concurs d'idees de Catalunya Ràdio. Dirigeix i presenta Xavier Solà. Senyores i senyors, bon dia i benvinguts. És divendres, s'acosta el cap de setmana. Benvinguts a aquest concurs que el divendres es dedica a saber quina serà la idea de la setmana més votada. Doncs sí, sóc amb el Xavier Solà, un home que va deixar l'exitós suplement després de 20 anys, que també va passar per TV3 perquè feia les seves propostes al programa dels matins, aquelles propostes de cap de setmana, i ara s'ha convertit en promotor, patrocinador d'inventors. Xavier Solà, bon dia. Bon dia a tu i a tothom. Inventors, gent creativa, gent que ens pugui ajudar a millorar una mica la vida, perquè qui més qui menys veu que hi ha coses que són realment susceptibles de millora. Per començar, el programa es diu Concurs d'Idees i ara, des d'aquest mes de gener, Suc de Coco, perquè va ser idea també d'un oient, no? Va ser una iniciativa innovadora 100%. Catalunya Ràdio per primera vegada va posar a disposició dels oients la força del mitjà perquè una pensada fos premiada amb un cotxe. Com funciona aquest concurs d'idees? Primer de tot, ser conscient que hi ha un lloc on enviar aquesta inquietud que tu tens. Dos oients venen a competir amb la seva idea. Expliquem la idea i la posem a votació. I, paral·lelament, convidem els nostres participants a superar una sèrie de proves d'actualitat. Aquí volia anar a parar jo, això de les preguntes culturals, perquè és un dels peatges que s'han de pagar en aquest programa perquè prosperi una idea. Per tant, jo et poso a prova qui és la nova presentadora del T'he vist. La nova presentadora, sí, és aquella noia dels castells, Carnisser, Elisabet Carnisser. Quins són els 3 finalistes d'aquesta darrera setmana? Un és la clau única, aquella persona que, com tantes persones, està desesperada perquè carregues claus de tota mena. Que hi hagi un sistema que et permeti estalviar claus i amb una fer-ho tot, per una banda. Per l'altra, la dels tendals en els col·legis que quan plou no permeten a la canalla sortir a jugar. Ara aquests dies, doncs... I la tercera, que és molt interessant, que és la de les gasolineres intel·ligents. És a dir, no haver de sortir del cotxe per repostar. Una d'aquestes 3 és la guanyadora. Doncs escolta, mira, des del T'he vist et proposem que el guanyador d'aquesta darrera setmana me l'enviïs al programa. Això serà un plaer. Això serà un motiu més de veure, de creure en les idees. Doncs vinga, dit i fet. Gràcies, Xavier Solà. A vosaltres i per molts anys en el programa.